Bé, doncs, com bé sabeu, el president ens havia convocat a Democràcia Catalana per plantejar-nos en què consistirà el pacte fiscal inspirat en el concert econòmic i amb l'estratègia que seguirà el govern per aconseguir-ho. A més, m'ha explicat la situació en la que es troba tota aquesta qüestió o tot aquest projecte d'aconseguir un finançament just per Catalunya basat en un pacte fiscal inspirat en el concert econòmic que, com bé sabeu, comporta la gestió, la recaptació i la inspecció dels recursos que paguem els catalans i que això es faci per part de la Generalitat de Catalunya. Hi haurà també un fons de solidaritat, com molt bé ha explicat el president en reiterades ocasions, i això són les bases d'aquest pacte fiscal inspirat en el concert econòmic que, com bé sabeu, hi haurà una reunió el proper dia 30 de tots els partits polítics que tenen representació parlamentària a iniciativa del president i després, durant un mes i mig, el govern acabarà les negociacions per aconseguir el consens majoritari en la mesura que es pugui, però sense, ha deixat molt clar el president, sense desvirtuar el que és aquest pacte inspirat en el concert econòmic. I així, arran de totes aquestes negociacions o com a conseqüència del possible consens al que s'arribi, es votarà al Parlament de Catalunya. El president és molt conscient de la importància d'aquesta qüestió. És una qüestió que requereix molta habilitat i molta responsabilitat i jo vull començar la meva intervenció fent la prèvia que he fet per agrair que el president m'hagi convocat per explicar-me el pacte fiscal inspirat en el concert econòmic i l'estratègia a seguir. Li faig tota la confiança tant en la definició del que serà aquest nou finançament per Catalunya i que desitjo amb totes les meves forces que sigui un nou finançament just per Catalunya, una nova estructura, ho ha deixat molt clar el president, no és una evolució de l'actual sistema de finançament, és un nou sistema de finançament, és una nova estructura i per tant que comportarà un finançament just per Catalunya. Com us deia, administrar plenament els nostres recursos fiscals. En aquest sentit, el president deixa molt clar que aquesta és la via del pacte amb el govern de l'Estat. Si no s'aconsegueix, evidentment s'obre la possibilitat de diverses opcions que també ha tingut a bé comentar-me-les. Reiterar la meva confiança en l'estratègia del president i del govern de Catalunya, agrair les explicacions que m'ha donat el president i, a més, jo els diria que com a català estic molt orgullós de tenir un president de Catalunya com el que tenim, que és molt conscient de, insisteixo, la situació delicada en la que ens trobem i que, a més, està mostrant un gran sentit de la responsabilitat i desitjo que tingui l'habilitat que requereix aquesta qüestió del pacte fiscal inspirat en el concert econòmic que requereix, com he dit, molta habilitat per aconseguir-ho. Crec que ha vist clar el president que en mi tindrà una persona constructiva, que procuraré sumar en tot moment, així li he fet saber. Evidentment, quan algú em diu i quines condicions, que no es desviïn del que és aquest pacte fiscal tal com l'ha definit i l'ha explicat el president, i amb això li faig tota confiança perquè estic convençut que el planteig del president és molt clar, que té les idees molt clares i que no es desviarà del que interessa veritablement a Catalunya, que és un finançament just que consisteixi en la recaptació, gestió i inspecció de tots els nostres impostos, perquè realment això ho fa perquè hi creu, per convenciment, però a més també perquè la dinàmica dels aconteixements ens està portant a la necessitat d'aconseguir aquest nou sistema de finançament. Per tant, i sense estendre'm més, em poso a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta. Jo aprofito per demanar-li sobre la final de la Copa, sobre la polèmica que hi ha al voltant de les declaracions que va fer la presidenta de la Comunitat de Madrid i sobre la possible xiulada que hi podria haver i que alguns partits també han demanat.
Bé, ja em vaig posicionar sobre aquesta pregunta, no? En el sentit de que jo crec que la presidenta de la Comunitat de Madrid, la senyora Esperanza Aguirre, li haurien d'explicar als seus assessors que doncs, hi ha un dret reconegut a la Constitució espanyola i sobretot a la Declaració Universal de Drets Humans, que és la llibertat d'expressió. I per tant, doncs, la presidenta de la Comunitat de Madrid hauria de respectar la llibertat d'expressió i més quan és un dret que està reconegut a la Constitució que ella tant estima. Ha tingut uns tics que han estat uns tics que són impropis d'un demòcrata i això doncs, realment sobta perquè molts cops aquestes persones que tenen a dins un espanyolisme molt ranci doncs ja van molt revestides de democràcia i a vegades tan oblides de que en el fons són el que són i que exigeixi un determinat comportament o que doncs, dues aficions s'expressin d'una determinada manera i ho deixa molt clar perquè són en aquest sentit els plantejaments de la senyora Esperanza Aguirre molts tràgics, no? O xiules o no xiules, si xiules ets dolent, si no xiules ets bo. Clar, això només és propi de mentalitats o pensaments totalitaris. Aquí hi ha una llibertat d'expressió, les aficions del Barça i de l'Atlètic Club de Bilbao tenen tot el dret d'expressar-se com vulguin i més quan es tracta d'una competició que doncs, realment és esport, però és que és política. Esport és una dimensió més de la política. És més, l'esport és un factor de cohesió política. I això doncs, es practica a tots els països del món. Per tant, que no ens vulguin empassar en cançons, que no ens vulguin fer veure coses que no són. És a dir, està polititzat a l'esport i a l'esport doncs, és una dimensió més d'una conducta política. I per tant, aquí aquestes, diguem-ne, falses manifestacions i que s'exclamen de per què s'utilitza l'esport per fer política, això, doncs, escolti, que no s'exclamin tant, que és molt normal a tot el món. L'esport és una dimensió més de la política. I a més és un factor d'una gran cohesió social i d'una gran cohesió política. Què més vol que li digui de tot això? Doncs que jo tinc una anècdota amb aquesta senyora que bé, em defineix clarament el que és una persona que practica, ja et dic, un espanyolisme molt ranci. I a més, ella és una gran aficionada al futbol. Jo recordo que quan anava al Bernabéu com a president del Barça, me'n recordo un dia gloriós que va ser un 2 de maig del 2009, que per si no se'n recorden el Barça vam guanyar 2-6 al Bernabéu, i abans de començar el partit ella tenia per costum, la presidenta de la Comunitat de Madrid, d'aquests partits assistir-hi vestida tota de blanc. I a més, doncs, li agradava molt dir en veu alta ja a la llotja doncs, comentaris a altres expresidents del govern o a presidents de l'altre equip de dir fíjate cómo voy vestida, yo voy de blanco porque soy blanca. Potser està doncs, ara emprenyada perquè a la final de la Copa del Rei no la juga al Madrid. Podria ser que hagi reaccionat d'aquesta manera, no? Però és una dona militant de tot el que fa referència, evidentment, a Madrid, és president de la comunitat, i de tot aquest espanyolisme ranci, que per molt que es revesteixi de liberal i de demòcrata, jo crec que aquí, doncs, en moments com aquest, li surt el que és, i les persones són el que són, i som el que som. Sí, respecte a la reunió, jo li volia preguntar si el president li ha traslladat la possibilitat que... Ho deia procurant que jo ho sentís, perquè sap que jo estava doncs, com a president del Barça, no, en aquells moments. És que no us he acabat de... La veritat és que la satisfacció que em va donar guanyar 2-6 va ser molt gran per moltes raons. Entre d'altres perquè era el 2 de mayo, Comunitat de Madrid, i anava vestida de blanc, però, escolta, després no sabia on posar-se. Ho podem entendre. Jo el que li volia preguntar és això, si el president li ha traslladat, si hi ha la possibilitat que per sumar el PSC dins aquest acord del pacte fiscal hi hauria la possibilitat que Convergència doncs,
en lloc de sortir del tot de la LOFCA, doncs no estigués al règim comú, però sí hi hagués la possibilitat que aquest pacte fiscal s'incorporés com una disposició addicional tercera, igual que hi ha la primera a Euskadi i la segona a Navarra. No sé si li ha traslladat això i vostè en què pensa en aquest sentit. Bé, el president a mi m'ha deixat almenys molt clar de que doncs hi ha la possibilitat de sortir de la LOFCA. I per la via que ens ha explicat darrerament, i que aquí és on rau un dels, diguem-ne, escolls que es troba amb les negociacions amb altres partits polítics. Realment, doncs, sembla ser que que el PSC doncs, entri en el consens pel pacte fiscal inspirat en el concert econòmic, com el PSC és federalista, en aquest sentit doncs, parla d'unes altres vies que passen en el fons per continuar l'evolució d'aquest actual sistema. I a mi el president m'ho ha deixat molt clar, que per continuar l'actual sistema de finançament no fem res i esperem el que ens toca. I per tant tot això s'ha fet per aconseguir una nova estructura, un nou sistema sortint de la LOFCA. Si hi ha una altra via d'incloure doncs, com a disposició addicional, tindria els mateixos efectes. Mentre tinguem, jo crec que això doncs, no seria un problema. El que es planteja el president és, perquè evidentment està analitzant totes les situacions, ja bé sigui la de si s'aconsegueix com la de que no s'aconsegueix, doncs també té molt clar que hem de seguir per aquest camí i aleshores seria la via de per decisió pròpia una hisenda pròpia. I aquí doncs, també, com és obvi, el president i el seu equip de govern estan treballant amb que hi hagi un màxim consens. I és on apareix també la vessant federalista del PSC que demana un consorci dins de la hisenda pròpia. I el president amb bon criteri planteja el consorci però amb un calendari perquè acabi sent la hisenda pública de Catalunya. Bé, però això en aquests moments són suposicions, són especulacions, perquè aquí el que cal ara és sumar el consens, votar el pacte fiscal inspirat en el concert econòmic amb els màxims grups parlamentaris possibles. Això ho comparteixo plenament. Seria molt bo que s'incorporés el Partit Socialista de Catalunya, que d'una vegada doncs, es deslliguin, almenys amb aquestes qüestions que són cabdals pels interessos dels catalans i de les catalanes, com és la qüestió econòmica, com són els diners que necessitem per viure, doncs que es deslliguin de les consignes del Partit Central, de les consignes del PSOE. Igual que seria, crec que molt interessant, que el Partit Popular de Catalunya com a mínim s'abstingués. I a més, sense ànims de donar lliçons a ningú, penso que el Partit Popular de Catalunya, si s'abstingués en aquesta qüestió, doncs possiblement podria sortir guanyador de tota aquesta història. I això no sé si ho han valorat els senyors del partit i senyores del Partit Popular de Catalunya. Ho dic en la via que estic d'acord amb el president que si aquest consens incorpora a totes les forces polítiques del Parlament, evidentment té molta més força. Serà molt difícil que ho aprovin a Madrid. De fet, a Madrid ja van dient que no permetran que Catalunya tingui un nou sistema de finançament, una nova estructura que tingui un concert econòmic. Inclús hi ha corrents a Madrid que estan expectants a veure què passa perquè volen d'alguna manera entrar en aquest conflicte. En qualsevol cas, he vist el president molt decidit de seguir endavant amb aquesta proposta, perquè té molt clar què és el que necessitem els catalans. Té molt clar també que, evidentment, el president és un home de pau, no és un home de conflicte, però ens estan portant a aquesta situació. I realment l'he vist molt decidit a seguir per aquesta via, perquè malauradament, tant de bo hi haguessin altres vies, però és que malauradament o afortunadament, segons com ho mirem, és l'única solució que tenim als catalans. Si volem evitar d'alguna manera aquest malestar social que s'està produint, que a més el president també és conscient que avui estem en una situació molt delicada de malestar social creixent,
que si no donem solucions a aquest malestar creixent pot arribar a un punt, això ja és més, diguem-ne, opinió meva, de que sigui difícil d'aturar. Estic parlant i ho heu pogut comprovar els que viviu a aquest país, i és que la gent es nega a pagar els peatges i se'ls ha de respectar el dret a reclamar-ho, i és que a més tenen raó. La gent gran es manifesta amb raó, la gent de la comunitat educativa es manifesten, se'ls ha de respectar i a més tenen raó. Els de la comunitat sanitària ho faran i ja ho han fet en el passat i tenen raó. Ens trobem a col·lectius d'indignats i sobretot de gent que està a l'atur. Estem en una situació molt delicada de malestar social i per això crec que apel·lar al sentit de la responsabilitat amb no només declaracions sinó amb fets, crec que és el que s'ha de fer. Jo estic per actuar de manera absolutament responsable, fent confiança a l'estratègia que està plantejant el govern i sobretot construir, sumar amb la línia de que hi hagin encara esperances d'aconseguir un sistema de finançament just per Catalunya, que si no s'aconsegueix, ho he dit i ho he comentat al president, tenim dues opcions. Una és la convocatòria d'eleccions i l'altra és anar cap a, sense unes eleccions, però anar cap a la hisenda pròpia, amb una consulta a la ciutadania segurament que d'alguna manera donaria encara més força a l'establiment d'aquesta hisenda. És el que hem comentat. La conversa, a part d'agradable, jo la vull agrair perquè, en fi, sempre és un plaer parlar amb el president. Sí, si n'hi ha més preguntes en català, m'agradaria que repetís en castellà el que le preguntaban al principi sobre la final de la Copa del Rey. ¿Qué considera que deberían hacer los aficionados el día del partido? Libertad de expresión. Aquí lo he dicho en reiteradas ocasiones, estamos en un Estado social y democrático de derecho, la Constitución española reconoce en su articulado el derecho a la libertad de expresión de todos los ciudadanos y en este sentido yo pues sí que pediría a personas como la presidenta de la Comunidad de Madrid, doña Esperanza Aguirre, que respete la libertad de expresión y en este sentido pues que respete el comportamiento, el pensamiento y la acción siempre cívica, por supuesto, de las aficiones que se van a congregar en el estadio Vicente Calderón. Por lo tanto, en este sentido creo que han sido unas manifestaciones muy desafortunadas, que han buscado el enfrentamiento, quizás también para desviar algunas cuestiones que afectan a la Comunidad de Madrid y que recientemente han salido a la luz pública, como el de esconder parte del déficit público que tiene la comunidad, haciendo el ridículo. Y entonces, por lo tanto, pienso que lo que tienen que hacer los políticos es actuar con responsabilidad y no atiar el conflicto y el enfrentamiento. Y esto es lo que ha hecho la señora Esperanza Aguirre. Espero que haya sido un desliz más de los que tiene por costumbre practicar esta señora, pero esperemos que, que sea el último, al menos durante este enfrentamiento deportivo, que no deja de ser evidentemente político, porque el deporte es una dimensión más de la política. Quien se exclame por estas cuestiones realmente es una exclamación falsa, porque todo el mundo sabe y lo practica, todo el mundo utiliza el deporte como un instrumento, como una herramienta más de una política social. De hecho, el deporte sirve para cohesionar a la sociedad y además también, por supuesto, para cohesionar políticamente un pueblo, una nación, un Estado. Por lo tanto, en este sentido, apelar al sentido de la responsabilidad de todos. Espero que la final se desarrolle pues con normalidad y que sea una gran final y que gane el Barça. Eso sí que lo deseo con todas mis fuerzas. Y que los aficionados del Barça y del Athletic Club, que además hay mucha hermandad entre las dos aficiones, disfruten del partido, insisto, que gane el Barça y que todos vuelvan a casa sanos y salvos y en fin,
habiendo tenido una muy buena experiencia. Vols que m'allargui més amb aquesta qüestió del futbol? Vols que et canti les alineacions? No la sé. Estem? Molt bé, gràcies.